El PSOE ha opinado sobre el estado de las playas de Denia para esta Semana Santa. Però al final ha arribat Setmana Santa, ha vingut els turistes que han vingut a passar el pont i les festes i ha vingut la brutalitat de la platja. La planificació que ha tingut el senyor regidor de platges, la senyora alcaldessa, per a netejar les platges de Dénia, que al fi i al cap són l'espill d'aquesta ciutat, que mos sàpia mal o no mos sàpia mal, vivim del sol i de la playa, i la gent que ha vingut ara serà la que quan aplega a Madrid o aplega a Valladolid o al puesto que tinga que plegar farà el boca a boca dient que no vinguin a Dénia per la gran quantitat de brutea que tenen les platges de Dénia. Asimismo, Vicent Grimalt ha valorado la retirada de los carteles en contra de los recortes de los institutos de Dénia. Van enviar els treballadors municipals a llevar tots els cartells que havien en les escoles penjats, sobretot pel personal docent i per les AMPES contra la retallada que tots sabeu que estan sofrint els funcionaris. Ahir pel matí nosaltres ens havíem dit que havíem anat al Col·legi Llebeig, però per la vesprada ja em van comentar altres mares d'altres AMPES que no era així, que no era sols el Llebeig, sinó que havia sigut en la resta dels col·legis públics també. Tras las críticas del concejal Óscar Mengual sobre el viaje a IKEA, Dynamics ha decidido suspenderlo.